La medalla quan surt en fi, de la foneria, per cert, surten bastant bé, però sempre tenen uns petits defectes que la terra ha tret una mica la frescor del que hi havia abans dels detallets. I per tant, després, amb llimes, amb paper de vidre o amb moles, o amb paper esmeril, es pot anar refrescant fins a donar-li la qualitat que nosaltres desitgem. Per exemple, el fregall d'alumini és el que li dona els brillos, perquè la medalla, després d'estar fregada i polida i donar-li aquesta sèrie de retocs, moltes vegades té uns brillos que no corresponen al que un voldria. I llavors el que s'ha de fer és, després de passar-li el fregall d'alumini, el que s'ha de fer és patinar-la. Llavors nosaltres el que fem és que amb la mola anem retocant, anem retocant, anem retocant, i anem donant-li la frescor, aquesta forma polida que moltes vegades tenen les superfícies de les peces de bronze. És a dir, tot això és una mica, diríem, el procés peça per peça. La medalla, quan la tinc polida, quan l'han polit i l'han retocat tota, llavors el que s'ha de fer és patinar-la, posar-li àcid, que és sulfuro de potàssic. El sulfuro potàssic, en el qual, al posar-li per sobre amb la medalla una mica calenta, li dona una reacció i que es converteix en una tonalitat fosca. Quan hem donat ja l'àcid, el sulfuro de potàssic, llavors veus, la medalla s'enfosqueix. La medalla ja no té la mateixa qualitat i la mateixa brillantor que tenia abans. Però, per tant, ara és quan el que ha realitzat la peça, com jo, el que haig de fer és donar-li els blancs, els brillos que a mi m'interessa. I llavors, a través d'un fregall d'alumini, el vaig retocant. Anant-la retocant, anant-li donant els brillos que a mi m'interessa, és a dir, que aquí tinc una sèrie de negres, les quals van desapareixent, i la part més sortida, la part més sortida va quedant, diríem, la que jo m'interessa, el brillo, com els noms dels llibres, les dates i el text de l'aniversari. No? Llavors la peça, ja tinc la peça ja tota ja patinada, a la qual després el que haig de fer és ja fixar-li la pàtina. I el que faig és el següent. Primerament, el que haig de fer és calentar la medalla amb un supleta, en fi, que hi hagi una temperatura en la qual la cera es vagi adaptant, es vagi concentrant en la mateixa superfície, i llavors el que estic fent és que quan ja la peça està calenta, el que faig és passar-hi cera, no? Estic passant cera, en la qual la cera, a l'assecar-se, queda la medalla fixada, la cera queda fixada, i la medalla doncs agafa una altra textura diferent a la que tenia abans. Llavors, jo el que estic fent, peça per peça, me l'estic mirant, estic donant més brillos en un cantó, per exemple, aquí m'interessa més les dates, que sobresurtin, m'interessa que també la part de l'aniversari també es vegi, m'interessa que les lletres de fons tinguin, doncs, una presència bastant accentuada, i ja tinc tota la peça preparada per poder-la ja presentar i en fi, la gent que la puguin contemplar. Aquesta és la peça que jo he acabat, el 50 aniversari del Centre de Lectura.